Soc Àngel Puig, soc pilot i gerent de l'empresa Globovolk. Estem aquí a l'ermita Sant Hilari, que avui aixequem un globus i ara en aquests moments estem just a dins el que és la vela. Tenim un ventilador que ara li està donant aire, inflant, donant-li forma. Un cop tinguem la forma donada, aixequem el globus i sortirem volant.